Ai, mare meva, quins problemes, quines complicacions. Ui, tranquil, tranquil, no posis nerviós, que només és el despertador. És una bèstia. Què fas aquí al mig del carrer? Què dius que no t'entenc? Fora d'aquí! No vas contra direcció! Fora d'aquí! Fora! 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 Vingui, compri, compri! Aquí tinc embotit, formatge, de tot, boníssim, mantega, formatge de règim, pernil salat, pernil dolç, veniu aquí, a la parada de la Carmeta, la millor cancel·leria de tot el mercat. Va, vinga, a comprar, a comprar! Vinga, vinga, senyores, senyors, fruita i verdura fresca, portada directament del pagès, aquí, a la parada d'en Quimet, la millor parada de fruita i verdura de tot el mercat municipal. Ei, Carmeta, què hi ha? Ai, Quimet, què vols que hi hagi? Misèria! Vingui. A veure, vostè vol formatge? Formatge? Sí, formatge. No. No vol formatge. Llangonissa? No. Pernil? No. Botifarra? No. Xoriço? No, que si vol xoriço. No. Ai, fill, ni que fossis vegetarià. Sí. Ah, sí? No menges carn? No. Ui, quina pena. Mira, jo de verdura no en tinc, però aquell d'allà, en Quimet, té una verdura... Ole, vinga, vés cap allà, vés. Quimet, que t'envio un client, Senyor alcalde! Ànim! No, fica hi, sí. Que pot sortir un moment, sisplau. Sí, home, sí, què passa? Què? És vostè, Sánchez, què volia? Senyor alcalde, que he anat al mercat per un servici Sí. i resulta que diuen que hi ha anat una bèstia grossa i verda que ha espantat a tothom. Una bèstia? Quina bèstia era? Això no està clar. Segons la Carmeta, la cansaladera, era un hàmster. Un hàmster? Gros com un cavall Què diu ara? i verd com un enciam. Ostres! En canvi, en Quimet, el de les verdures, Sí. doncs diu que no era un hàmster, que sí que era verd i que sí que era gros, però que era un gos rabiós. Un gos rabiós? Això sí que és perillós, Ah, sí? Clar, els gossos rabiosos porten la ràbia. Això és el que jo he pensat. Doncs sap què ha de fer? No, senyor. Agafa aquesta bèstia i la porta a cala veterinària que li posin l'injecció de la ràbia. És veritat que has anat al mercat i que has llepat l'herba, que has llepat les cares de tothom? I que t'has menjat l'herba del camp de futbol? Ui, marrano, això no es fa. I ara el senyor alcalde està molt enfadat. I li he dit al Sánchez, el policia, que tanqui la presó. Presó? Sí, a la presó. I a la presó no s'hi està bé, saps? Ah, no. No, gens i mica. Jo no vull que et tanquin a la presó, Diplo. Mira, se m'ha acudit una idea. Sí, en lloc d'amagar-te amb una altra banda, et ficaré al garatge del meu avi, que és molt gran i com que el meu avi ja no fa anar el cotxe, no ho sabrà ningú. Però sobretot, no et tornis a escapar